Hola família! Benvinguts un dia més al canal. Nosaltres som la Mar i l'Aurora. I si sou nous, benvinguts. Si sou vells, benvinguts. Si passeu per aquí, benvinguts també. Aleshores, abans de començar, no us oblideu de donar-li el like, de subscriure-us al canal i si no ho heu fet, donar-li a la campaneta perquè YouTube us avisi o no dels vídeos que anem penjant. I sense més dilatacions, avui farem trenes d'aquestes així d'arrel, vale? Pel final de curs, però el podeu fer servir per quan se vol. Per la vida, per la vida en general. Comencem! Hola! L'he castigat aquí una mica. Però... no, no, paret. Vale. Anem a fer una trena, només una d'aquí d'arrel, comencem des d'aquí. Aleshores, la idea és, comences com si fos una trena normal. Agafes una mica de cabell, vale, i empentinat i així, i separes en tres parts. Just a pair in three sections. Vale, poses aquí, agafes amb el que tens aquí i una mica de cabell d'aquí al costat i passes. Agafes exactament igual una mica d'aquí al costat, vale, i passes. És que d'aquest costat i passes les dues, vale? I així al final torno a fer-ho perquè des d'aquesta banda a mi no em surt gravat així d'aquesta manera aquí així. Fas primer una altra vegada una volta sencera, passes, vens aquí, agafes una mica, vens aquí, enganxes i passes, enganxes, una mica de cabell, agafes aquí, passes a l'altre costat, agafes cabell, una mica, i passes per aquí, enganxes i passes el primer que has agafat, d'aquesta manera, agafes d'aquí, vale? Si no queda perfecte, les seccions que vas agafant tampoc passa absolutament res. Agafes d'aquí i tires cap aquí. Era com que té molt de cabell, doncs costa una miqueta més. Agafes cabell d'aquí i tuerces. Veus? Queda aquí enganxat. Agafes d'aquí i tuerces. Agafes cabell. Sobretot no torcis, eh? Tuerces. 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 Agafes d'aquí i vas a fer la trena normal. Pum. Agafes d'aquí i enganxes d'aquí. I així fins al final. Aleshores, cada vegada és una miqueta més complicat perquè hi ha més cabell, però vas fent així, agafes i tires. Ai. I aquí agafes i tires. Aleshores, quan ja tens tot el cabell agafat, tens dues opcions: o fas aquí una goma i ja ho deixes estar, o continues fent una trena normal, una goma aquí, la tenia aquí posada. Ui. Bueno, aquesta és massa gran per fer això, però bueno, és la que tenim aquí i queda, ai, espera, que m'ha desquajaringat el liguero, que m'agrada com ho diuen, el liguero, cogemos el liguero, agarramos el liguero, la cua, la goma, agafem la goma aquí i llavors doncs, pots agafar i entrar-ho per aquí i amb uns clips fer un moñito, pots deixar-ho així tal qual, pots posar-ho per aquí si tens el cabell més llarg i fer floripondios, aquí fer un rosquito i enganxar-ho, això ja cadascú una mica a lo suyo. Llavors queda així, més o menys. I per davant, aixeca, per davant, queda així. Doncs ara us ensenyarem com se les fa
ella mateixa i en farà dos. Hola, doncs ara anem a fer les trenetes així de dos. Per exemple, jo ara tinc el serrell així relativament curt, llavors, clar, no em dona per agafar-me una cua. Si jo m'agafo la cua, se'm surten tots els cabells. I llavors la gent que té el cabell curt i així les podem fer i, per exemple, que s'acabin aquí al davant i quan has de fer servir gomes d'aquestes així més grosses, que no ens aniran bé, podem fer servir gomes d'aquestes de... Ai, que no les puc treure. D'aquest tipus així d'usar i tirar, que dic jo. Que per fer coses d'aquestes van molt bé. Aleshores, comencem així pentinant una mica, vale, tot el cabell, i la gent que tenim el cabell curt podem fer servir algun tipus de gomina, de laca i així. Jo normalment faig servir aquesta perquè m'agrada l'olor i així, i no és gaire densa, perquè hi ha algunes que són molt espesses que costa molt de treballar. Llavors, doncs, el que sí que es pot fer és poses una miqueta, ho diluixes amb aigua i tu poses. Aleshores, aquesta ja és bastant suelta. I això ajuda que els pelos que surtin, que són més curts, no se't vagin per la cara. Que després sí que quan fas espectacles sí que necessites posar-hi una mica més de laca o alguna cosa d'aquestes així. Del dia a dia ja va bé. Sobretot a la part de dalt, per poder enganxar bé. També si tens el cabell més llarg o més curt és diferent, però bueno. Jo, comptes de posar-ne molt i anar fent, jo em poso por i vaig corregint. Pues aquí necessito més, aquí necessito menys. L'important és posar-s'ho, sigui el que sigui, eh? Poses una miqueta, fas dos o tres. Ai, aquí, fas un, dos, tres. I després, així, emulsionar-ho bé. Sobretot, aquests trucos me'ls han ensenyat a piscina, que amb la natació sincronitzada has d'anar allà amb el cabell, o sigui, vas amb el cabell així cap endarrere i després que si la silicona, com es diu aquesta? Ai, ja no sortirà el nom. La gelatina i tot, doncs acaba sent tot un món i t'acaben ensenyant mogollon de coses. Aleshores, es pentina bé, sí? Perquè no quedin restos i així. Llavors, ho pots fer amb el dit o amb un raspall o el que sigui. Jo tinc això de fa, no sé, com 20 o 30 anys, vale? Que poses el cabell i així, passes i fas els xirimbulos, i si no, qualsevol cosa que tingueu d'així una mica de punta de peluqueria, que a vegades tens els com es diu això, els peines, les pintes, que tenen una punta d'aquesta així. Aleshores, doncs, amb calma i paciència, fas aquí així i vas separant. Llavors, en principi t'ha de quedar una mica així, no sé si està molt recte o no, perquè no tinc mirall ara mateix. Aleshores, una mica a ojo. I sí que el que faig per que no se m'enrosquen els cabells, me'ls agafo. M'agafo aquí una banda per tenir-los controlats. Aleshores aquí, ara sí, ja pentino bé. Que això també podeu fer en els petits, eh? Us ho podeu autofer vosaltres. Aleshores, el mateix que hem fet abans amb aquesta d'aquí, doncs fem exactament el mateix. Agafem una mica. Jo li dono una mica així perquè es vegi bé. Aleshores ho separo en tres parts. Una, dos i tres, i faig com una primera volta. Aleshores, d'aquí agafo i tiro endarrere. Agafo i enganxo. Aleshores, aquesta ja està preparada. Passes, vale, per fer-ho el mateix, cadascú ha de trobar la seva manera, però jo agafo així, com mig enrosco, agafo l'altra part i agafo aquí un tros. Agafo per aquí i deixo una. No sé si s'acabarà de veure molt bé. Mira, el Max. El gos veí. És un pastor alemany maquíssim. Jo estic, vamos, encantadíssima amb aquest gos. Vale, llavors, has d'anar fent una mica, aquí notant. Em gira una miqueta per veure si es veu.
aquí i enganxo, aquí i enganxo, aquí i enganxo. Vale? Jo sóc de les persones que té problemes de dislèxia una mica i quan em poses un mirall no hi ha manera. Aleshores, d'aquesta manera, va costar una mica aprendre a fer, però acaba funcionant. Vale? Aleshores, quan s'acaba, hi ha dues opcions, o ara aquí fas una goma o continues baixant una mica com pots. Això sí, se't cansen els braços. Acabes aquí. Ara aquí ve el moment que torces la trena i la continues al revés, però jo no en sé, vale? Llavors aquí queda, sempre que em queda com raro. Al final li acabo dient a algú que m'acabi el tros, perquè no tinc, no hi ha manera, però bueno, aquí així, i ara pues ja tenim una feta. Llavors els que tenim el serrell curt ens queda enganxat, ens queda això així, i podem fer el que vulguem que no se'ns cau. I ara que veig, m'hauria de tenyir, però bueno, ja ho farem. I l'altre costat, exactament igual. Un cop li agafes el truc, és ràpid, al principi sí que va bé posar-se davant d'un mirall, però aquí, el mateix, aquí agafes les trenes i fas com una volta. Aquí agafes, sempre hi ha un costat que costa més que l'altre, eh? Agafes aquí, d'aquí enganxes, d'aquí tornes a enganxar, agafes d'aquí. Al principi va bé fer servir coses d'aquestes de com es diu això, de gel fijador, la cosa aquesta de L'Oreal, de fer trenes i així, perquè et facilita la vida, com que et deixa el cabell així una mica pelmazau, pels recollits i així, no se te'n va tot cap als costats. Doncs aquí has d'anar agafant una mica d'aquí i una mica d'aquí. I has d'anar trobant el puesto. No sé si... Sí. És que estic sola ara, que la mare ha anat a buscar unes coses i no m'acaba i no em veu si estic encertant o no el puesto. Vale? Fins al final. I ara, pues, más de lo mismo. O ho deixem o continuem la nostra trena normal i corrent. Bueno, això ho arreglarem, ¿vale? Perquè la gent que porta més temps i així ho fa molt digno tot, jo no, però bueno, és el que hi ha, ¿vale? Llavors tenim aquí així, ho podem deixar així d'aquesta manera, doncs és de biobloggers aquests, o simplement podem agafar i passar-ho per aquí i amb uns clips ho enganxem. Podem enganxar i fer aquí només amb una goma i després continuar la trena sola. Podem fer realment moltes coses, però l'important és aprendre-s'ho a fer un mateix. Que si ho fas amb un nen o una nena, doncs és exactament el mateix, no té res més. Aleshores, ara sí, ens despedim. Bueno, em despedeixo. Fins una altra! Adeu!